És temps de faves i pèsols i avui cuinem un clàssic de la cuina catalana, faves ofegades. Per preparar aquest plat necessitem 1 quilo de faves tendres desgranades, 200 grams de pèsols tendres desgranats, una botifarra negra o un tros de bull, un manat d'alls tendres i una ceba. I si la ceba és tendra, encara millor. 200 grams de cansalada viada, oli d'oliva verge, sal, pebre, una fulla de llort i un manat de menta i marduix, una copeta d'anís i aigua mineral o filtrada. Comencem picant els alls i la ceba, tallem la botifarra a trossos i reservem. Posem a escalfar oli en una cassola, tallem la cansalada a trossos i l'enrossim. Afegim els alls i la ceba picats. Ho sofregim fins que quedi ben daurat. I si ens queda massa sec, si cal, afegim una mica de vi ranci. Un cop el tinguem daurat, ja podem afegir les faves. Els hi donem un parell de tombs per la cassola i afegim el llort i el manat d'herbes. Les cobrim amb aigua o brou, tapem i les deixem coure lentament. Quan les faves estiguin quasi cuites salpebrem. Afegim els pèsols, la botifarra, l'anís i ho deixem coure uns minuts amb la cassola destapada perquè s'evapori l'anís. Tastem les faves per comprovar que estiguin al punt i ja les podem servir. Les faves a la catalana es poden cuinar amb pèsols o sense. Això ho deixem al vostre gust. Esperem que us hagi agradat. Si és així, no oblideu donar-nos un like i si us subscriviu, rebreu un avís quan publiquem les noves receptes.